màrqueting mons. Alguna manera d'escriure completament diferent. Té molta gent que li agrada, d'altres que no agrada, però el que està clar és que no deixa de ningú indiferent. Si a mi em permeteu ja abusant de la confiança, per mi la millor sardana d'en Marc, el somni de la princesa de Lídia. Cap allà darrere. I si me'n vaig enrere, caminant enrere. Però els meus pies a la terra.
clàssica i una part més moderna. Simplement donar les gràcies a la comunitat salesiana del Temple del Sagrat Cor del Tibidabo, que ens han acollit i ens han posat totes les possibilitats de poder-s'hi per haver. I ara acabaríem, si posem el primer pis, en aquest cas, Barcelona 2014, any de la capitalitat. L'hem ballat per aquí, perquè tornem a escoltar Salvana de Jesús Ventura, i us convidem a tots a ballar